Què tal, famílies? Mira, m'enganxeu fent una cosa de les que més m'agrada fer. Que sabeu què és? Exacte! Llegir. Estic llegint el conte de El lleó vergonyós i els seus amics. Mira, com la portada. Oh, m'acaba de venir una idea. Què us sembla si us expliquem aquest conte? Què us sembla? Però falta algú, no? Jana! Jana! Aquí! Ei! Hola, Pau! Com estàs? Bé, aquí llegint amb totes aquestes famílies! Uau! Mare meva, però que ben acompanyat estàs, no? Hola, famílies! Doncs sí, molt ben acompanyat. Escolta, per què no entres a dins el conte i els expliquem aquesta aventura? Uau, seria molt guai. Què? Ho provo? Ah, perfecte! I... Txas! Increïble, Jana! Benvingudes i benvinguts al món del Pot Petit, un lloc màgic i divertit on trobareu molt bons amics. Fa ben bé una setmana que hi ha un problema a la sabana. Un lleó està ben amoïnat per una cosa que li ha passat. Se sent petit i esquifit, tant com un mosquit. Va tot el dia mirant al terra i té les galtes ben vermelles. Ja no fa els seus rugits, no vol moure ni un sol dit. La vergonya l'ha ensopit i té ben preocupats els seus amics. Uau! Quin coll tan llarg que té la girafa! Des d'allà dalt, res se li escapa. Qui sap si el tigre, el seu veí, els podrà mostrar el camí? El tigre els diu que quan té vergonya, ensenyar les urpes li funciona. El lleó i el tigre de costat ho proven animats. Som-hi, ensenya les urpes! Però no, això no ha funcionat. Una zebra molt elegant s'ho mira tot passant. Creu que té la solució per ajudar l'amic lleó. Truca al cavall al seu cosí. Pa, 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 pa. I l'anima a venir. El cavall fa un saltiró i... hop! I s'enfila dalt l'avió. En arribar, el cavall els explica el seu gran truc. Fer 3 salts de cavall i no pas de ruc. Som-hi, lleó! Fes 3 salts endavant! 1, 2 i 3! Lleó, estàs bé? El lleó ho prova sense parar, però tampoc no acaba de rotllar. L'hipopòtam, que està molt atent, té una idea sorprenent. Surt de l'aigua ben decidit i explica un secret als seus amics. Refresqueu-vos amb mi. Feu xip-xap i la vergonya us haurà marxat. Som-hi, lleó! Xip-xip-xip-xip-xip-xip-xap! Ei, però si van ben xops! Això sí que comença a funcionar. Els animals a l'aigua riuen i riuen sense parar. El lleó ja no té les galtes tan vermelles, ja no mira tant al terra. Està una mica il·lusionat, però del tot, encara no ha funcionat. L'elefant observa d'amagat i li veu una idea al cap. Quan ell té vergonya, avisa el gall marxós, que fa ballar el que està alegre i el que està moix. El gall arriba a la sabana i organitza una gran rotllana.
Tots estan esperançats, nerviosos i emocionats. Amb una dansa molt especial farà ballar els animals. La banda comença a tocar i el gall balla sense parar. Els animals es comencen a animar i fan un xivarri majúscul. Som-hi, lleó! Remena el cul! Cul, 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 cul! Mouen el cul tot remenant. Cul, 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 cul. Comencen a nedar. Xip, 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 xap. Fan 3 salts endavant. 1, 2, 3. Ensenyen les urpes. Arr, arr. Això sí que ha funcionat. La vergonya li ha marxat. El lleó està molt content, torna a rugir i se sent valent. Ara fa una gran celebració perquè ja ha trobat la solució. Quan tingui vergonya de nou, recordarà tot aquest enrenou i amb un somriure ben gran ho resoldrà en un instant. I fins aquí l'aventura del lleó i els seus amics. Una de les històries que s'amaga a dins el pot petit. Esperem retrobar-vos molt aviat i que aquest conte us hagi agradat.